A la meva vida sempre m'ha acompanyat una càmera fotogràfica. Jo puc fardar de que pocs fills tenen una mare amb 80 anys que poden anar a fer nudisme gay en una platja de Can Caneig. Però qui em va molestar? M'aixeco, miro per la finestra, em miro al mirall. En funció de l'estat d'ànim, em vesteixo. Sóc un home que visc de colors. Aquest és el cerebre forat negre. Però això és el sexe. Eh? El sexe que sempre el portem aquí els Millet. La Viagra, mini Viagra de cada dia. Tot això fa que corris en separat. Un dia vaig anar al lavabo i en comptes d'orinar em vaig córrer. La càrrega viral continua estant indetectable. Val. O sigui que el tractament està funcionant bé. I em va fer molta gràcia i en seguida ens vam ser pares. Bueno, va passar un temps... No, però no és perquè no m'agradessis, és perquè em feia ponxo. Fes allò que feies, esmorut. Allò, sí. El sida l'has agafat per la teva vida. He trobat la veritat en el llibre de la Bíblia. Segons tu, què sóc jo? Espera't, jo... Jo visc en pecat. Bueno, pues que ets un pecador com tots els altres. Hosti, i em cremaré. Es un alargador de pene, pero te hace para el pasivo masaje por dentro. Sí. Y para el activo te masturba dentro del culo. Pero, hostia, a mí no me cap això, ¿eh? La sort que tinc, no, d'estar aquí, perquè la probabilitat de que un home homosexual i una dona amb una cadira de rodes es juntessin i fessin una família és més bueno, aviat però... baixa. El món dels gais, que tot és fals. Anem traient capa, veus? Tant! Te'n recordes que vam anar a aquell monestiri de Córdoba? Sí. El Condesito, el petit, l'endemà, jo me'l vaig a la piscina. Ah, sí? I tant. Això no me'l vaig enterar, jo. Doncs jo sí. Sí, que vaig fotre un però la mar de bé. No m'ho crec, no m'ho crec. No, perquè aquesta crisi ens està xupant a tots. Ell diu que tancar la meva empresa. Jo el que faria amb això és comprar una guillotina a cada poble cap en l'aire, sí, perquè si no la gent no reacciona. 20.000 euros que paguen 9 dies. Doncs pues mira, goita que faig amb els bancs. Una, dues... Apa. Bon cop de falc, defensors de la terra. El que he viscut, el meu caràcter, em fa explicar les coses com ragen. M'ha ajudat molt. La gent viu amb moltes pors, però hi ha moltes maneres de venir-nos-en.